Passen ja 2 minuts del punt de 2:45. El que hem de fer és aturar-nos als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè allí tenim el nostre company Adrià Recasens. Adrià, bona tarda. Bona tarda, Edu. Com estàs? Tu què? Ara et pararies també, no sé, a la Granja Francesc, fer unes croquetes, o a la borda d'en Manel, de Miami Platja, pica alguna cosa? És hora d'anar. És hora. Ara aniria molt bé, la veritat. Doncs escolta, ens haurem d'esperar la pausa publicitària d'aquí a mitja horeta pel cap baix, perquè és moment ara de dedicar tota la nostra atenció a En Primer Pla. Què és? Doncs és el segon cicle de cinema documental de la Universitat Rovira i Virgili. Ens en pots donar més detalls, Adrià? Doncs sí, es tracta d'un recull de curtmetratges que presenten enguany els alumnes de tercer de comunicació audiovisual de la Universitat Rovira i Virgili amb una cita que té lloc durant 3 dies, del 5 al 7 d'abril, i amb un total de 6 curtmetratges. Per parlar-ne tenim diversos convidats. Anem a pams. En primer lloc, doncs, saludem a la Maria Vilatella. Ella és responsable de comissió de premsa d'aquest cicle documental i també alumna de comunicació audiovisual a la URB. Molt bona tarda, benvinguda. Hola, bona tarda, gràcies. Maria, si et sembla, comencem doncs, recalcant, no? Quina importància té celebrar i dur a terme doncs, un cicle com aquest en el centre i especialment doncs, per als alumnes de comunicació? Sí, doncs, a veure, fer un cicle com aquest, no?, té una importància, ja que estem parlant de documentals, no?, i els documentals tenen un valor social molt fort, no?, el que fa és buscar, mostrar realitats desconegudes, remoure coses i qüestionar, no?, i és una eina molt necessària i més ara que consumim audiovisuals constantment. Llavors, bueno, els documentals que es presenten aquest any en el cicle tracten de temàtiques molt diverses i el que és maco és veure, no?, com han sortit tots aquests temes que comparteixen un mateix fons, que és el de visibilitzar doncs, aquestes realitats presents en el nostre dia a dia i que potser no en som conscients, no? Uh-huh. Ara entrarem en detall, però ara ho dèiem, segona edició. Què ha canviat? Com ha evolucionat i quines serien les principals novetats respecte a l'edició anterior? Vale, sí, doncs, bueno, aquesta és la segona edició i la principal novetat és que aquest any és en presencial, perquè l'any passat la primera edició es va haver de fer en format online i doncs, bueno, és un gust poder mostrar la feina que hem fet els alumnes, no?, poder-ho mostrar al públic i poder tindre aquest feedback cara a cara, no?, de retrobar-nos i de poder gaudir d'aquesta trobada en respecte als documentals. Uh-huh. Són 3 dies que s'ofereixen 6 curtmetratges, per tant, 2 cada dia. No sé si aquesta xifra correspon al nombre de grups que s'han dut a terme en funció del volum d'alumnes o com s'estructura tot plegat. Sí, la classe està estructurada en 6 grups de treball diferent, és a dir, 6 equips, i cada grup doncs, ha realitzat el seu propi documental. Uh-huh. Quina durada té durant tot el curs i ara és el moment de mostrar els resultats? O... Això ho vam començar a preparar a principi de curs, que seria octubre-novembre, que va ser quan estàvem en fase de la gravació dels documentals, de la realització i tot plegat. I doncs, sí. Bueno, ara és quan tenim l'espai, no?, on poder-los exhibir dins d'aquest cicle documental. Suposo que ara és el moment que més omple, no?, per arribar a això, a la culminació, poder veure el que s'ha fet o el que han fet els altres. Sí, clar, és a dir, nosaltres, entre nosaltres ja hem pogut veure els nostres treballs, però podem dir que el que més ens fa il·lusió, no?, és poder-ho compartir amb la resta de gent i el públic i que sigui obert a tothom i doncs que la nostra feina pugui arribar al màxim de gent possible, sí. Quines són les sensacions? Hi ha nervis a aquestes alçades? Parlem de que això és ara, principalment. I els inputs que reben deixen ja bones sensacions de cara a que la gent ho pugui veure? Sí, de memoració, de quadrar coses, quadrar horaris, convidats, etc. I bueno, ahir va ser la primera sessió, la primera jornada, i pel que hem vist va anar molt bé i estem molt contents i que segueixi així els 2 dies que queden. Home, esperem. Clar que sí. Ah, i tenia lloc aquesta primera jornada. Avui i demà encara en tenim 2 més. Les projeccions, a més, s'estan donant a terme a la sala d'actes, no?, de l'Espai QS, que també és una forma de vincular-ho i també és partícip l'Ajuntament de Tarragona a través de la Conselleria de Joventut. Sí, sí. Bueno, aquest cicle el coorganitza la Universitat Rovira Virgili amb la Conselleria de Joventut, com has dit tu.
i si és una manera també de lligar-nos més a la ciutat de Tarragona i de que els alumnes de la URB no, doncs, puguin mostrar la seva feina a la nostra ciutat. I a la vegada suposo que també amb la intenció, no, de vincular-ho a tenint allò que té lloc a l'espai QC amb un públic jove. Sí, clar. Principalment els documentals estan realitzats per joves, que som nosaltres. De joves per joves. Exacte, exacte. Sí, el nostre públic ideal és la gent jove, perquè també tots els temes que tracten doncs, estan molt lligats a això, a la gent jove. Sí. Uh-huh. Com valoreu i quina importància té donar als alumnes, en aquest sentit, eines, incentius com els d'aquest cicle? Doncs, a veure, ens incentiva perquè nosaltres això ho fem dins del marc d'una assignatura de la universitat, no? I el fet de que no només es quedi a l'aula, no? I que no només... o sigui, que al cap i a la fi no és només un treball que fem per la universitat, sinó que hi posem moltes ganes, esforç i valor i el fet de poder portar-ho fora, no? És el que al final ens omple més. És a dir, tot el procés de preparar-ho, de gravar-ho, doncs és un valor afegit que puguem compartir en un espai com és el del cicle. Uh-huh. Serien, a més, unes primeres passes, no, en aquest camí, en aquest futur, en el món audiovisual. En aquest sentit, quina valoració en feu? De què? Està el terreny complicat, no? A vegades es diu, no, que la projecció has de mirar una mica enfora, sí, de Tarragona. Sí, clar. Quan nosaltres fem un projecte com aquest, després és molt fàcil pensar que el volem rodar i portar a altres festivals i altres llocs, però és difícil perquè bueno, entren en joc moltes coses, no? Com moltíssims productes d'altres universitats, d'altres escoles, i clar, nosaltres ara estem començant i ens estem formant amb això i doncs sí, és com... Aquest cicle és com el primer pas realment que podem viure un cicle de cinema documental que sigui propi nostre, perquè després ja parlar de cicles que siguin externs, doncs és difícil arribar allí, tot i que volem arribar, clar. Uh-huh. Abans assenyalaves que el cinema documental us permet treballar moltes temàtiques actuals i, a més, fer reflexionar. Quines són les temàtiques que s'han treballat enguany? I, si vols, doncs, repassem una mica els curtmetratges que formen part del cicle, excepte el que ara detallarem amb més detall. Vale. Doncs, bueno, aquest any les temàtiques són molt diverses i trobem documentals sobre la salut mental i emocional, la transexualitat, experiències migratòries, sobre l'habitatge, l'assetjament escolar i altres temes també. Llavors, si et dic els que són, mira, els documentals d'aquest any, els que es van projectar ahir són La pandèmia invisible, que va sobre tres joves que posen en testimoni la seva opinió sobre les xarxes socials i el seu ús diari. Uh-huh. I ahir també es va projectar Fantasmes del passado, que va sobre quatre joves que es retroben a l'institut que els va veure créixer per parlar sobre les seves vivències respecte a l'assetjament escolar. Bueno, els documentals que es veuen avui, un és Aleix, que és sobre un jove transgènere diagnosticat amb autisme que compta amb un gran nombre de seguidors de TikTok i explica la seva pròpia experiència amb el TEA i la transició de gènere. L'altre és Fuera de Juego, que ara ens en referirem. I l'altre, que té molt de lligam amb tu mateixa, Sí, que bueno, s'estrenarà demà. Sí, demà hi haurà la projecció de l'elecció difícil, que es posa el focus en les persones que pateixen un alt risc de ser desnonades. I l'últim serà l'EVIP, que és el que he realitzat jo amb el meu grup. Que bueno, l'EVIP és un jove, és un noi que va néixer a un camp de refugiats al Sàhara Occidental i que va vindre a viure al Vendrell aquí amb una família d'acollida, sent menor d'edat. I en el documental ens explica quina ha estat la seva experiència i com recorda aquest procés, no, de canvi de vida completament radical. Maria, quins són els esculls que heu hagut de superar des que vau començar a treballar amb aquests projectes? Ho dic perquè, mira, en el primer títol que has anomenat, La pandèmia invisible, ja veig que la maleïda Covid-19 ha tingut també incidència en la temàtica que s'ha hagut de tractar. Dèieu que tot això començava a caminar el passat mes d'octubre. Clar, us heu trobat amb la darrera onada de la Covid, la de la variant Omicron, que no sé jo si us ha afectat gaire també en totes les dinàmiques de treball. Què ha estat el més complicat a l'hora de treballar aquests documentals?
El tema del Covid i la pandèmia diria que no ens ha dificultat massa la realització dels documentals, perquè aquest any ja, bueno, a les classes ja hem tornat a la presencialitat i s'ha apostat doncs, per lo presencial, igual que ara el cicle s'està fent presencial. I pel que fa a dificultats, és a dir, més que el tema que està constantment, no? Que estava fins ara damunt la taula, que és el Covid, les dificultats han sigut més com que nosaltres com a alumnes, no? Ens hem trobat com que volíem fer projectes que arribessin a certa altura, no? És a dir, no a certa altura, però projectes dels quals estiguéssim orgulloses i orgullosos, no? I potser al principi era com una mica caos perquè no sabíem ben bé com començar i diversos grups ho vam compartir, vam parlar de, no sé, com es comença a fer un documental, no? Com s'escriu i quin és el procés. I llavors va ser com aquest primer xoc, no? De dir, bueno, pues vamos a ello i anem a fer un documental. I doncs sí, al principi va ser una mica complicat, però al final ha sortit bé. Home, insistència, documentació i moltes ganes, no? Suposo que al final les coses acaben resultant. Sí, sí, sí. La part potser principal seria el fet de ja, primer de tot, pensar la temàtica de què vols fer el documental, no? I sobre què vols que parli. I després, un cop això, trobar els protagonistes del documental, no? Que això per diversos grups ha sigut una mica el més complicat perquè hi ha moltes històries que mereixen ser explicades i que les conegui la gent i també vols buscar gent que tingui coses a dir i explicar, no? I a vegades pot ser una mica difícil, però pel que fa als documentals que hem fet aquest any, pels seus protagonistes i tot, estem molt contentes perquè, bueno, tenim uns protagonistes que ens encanten, la veritat. Doncs vinga, anem desgranant més informació d'aquests documentals o d'aquest documental en concret, perquè, Adrià, n'hem anomenat alguns ara, però n'hem deixat un de pendent i tu ja ho has dit, eh? No hi aprofundim ara, que ho farem de seguida en propietat, en matèria. Es tracta de Fuera de Juego i tens dos convidats aquí al teu costat que em penso que ens en podran donar molta informació. Doncs sí, perquè també ens interessava doncs, conèixer l'experiència de ben a prop i en aquest cas d'un doncs, dels curtmetratges, com deies, Fuera de Juego, i en aquest sentit doncs, saludem els propers convidats. Són el Joan Castelló Gallego, que és director d'aquest doncs, curtmetratge. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. I també ens acompanya l'Eren Bayo Bizarro, que és protagonista. Bona tarda. Hola. Joan, si et sembla, tu mateix, fes-nos 5 cèntims sobre aquest curtmetratge, la seva temàtica, l'argument, Fuera de Juego. Bueno, jo sóc entrenador d'un equip de futbol femení des de ja fa anys, al Tancat, a Vendrell, i estàvem buscant temes i vam dir, ostres, la transsexualitat tal, jo vaig dir, jo tinc dos jugadors que són trans, que juguen amb nosaltres, i vam dir, tirem per aquí. Al final és una mica un relat d'una mica el seu procés com a trans, dintre i emmarcat sempre en el context de futbol femení, d'un equip femení, i de la seva relació amb el futbol també expliquen una mica el seu procés personal en quant a, bueno, a sortir de l'armari, a prendre la decisió, que és una cosa que jo crec que l'Eren també ens podrà explicar molt bé. Eren, tu ets protagonista del documental. Això com es porta? Bueno, la veritat és que quan m'ho va dir el Joan, li va dir que sí perquè és el Joan, però en veritat em feia molta vergonya. Sí? I encara em fa. Ara volíem fer-nos millor idea i ara ho comentava una mica la Maria, quin és tot el procés. Posem-nos en aquesta situació. Heu de fer un curtmetratge, per on es comença? Com és tot el procés, els passos? Com... Clar, és una cosa molt complicada perquè quan fas algun producte de ficció, doncs tu escrius un guió, unes frases, busques uns personatges, busques uns actors i tu rodes o intentes gravar quelcom que tens totalment planificat i que pots controlar i després et pot sortir millor o pitjor. Però si hi ha feina darrere, saps que sortirà força bé en general. Però quan fas un docu, a més, en el meu cas jo no havia fet cap docu encara, jo crec que al nostre curs no havíem fet docus encara, tu no pots fer un guió com si tu pots dir, vale, farem una entrevista, però tu no saps d'aquella entrevista amb aquella persona si després davant de càmera et donarà molt de joc o si no t'explicarà res que realment diguis, ostres, això, quan ho vegi la gent ho petarà. I doncs tu vas una mica amb aquesta estructura, tu planifiques uns dies de rodatge, tu planifiques unes entrevistes i una mica com vols que sigui la narrativa del documental i què vols explicar i com ho vols explicar, però després vas allà una mica a cegues i has de tenir, jo crec que força capacitat d'improvisació i de salvar obstacles en el moment
per tal de que, bueno, de que surti un producte de qualitat. I en el teu cas, com vas començar a treballar-ho, com vas estructurar-ho i quanta gent forma part del vostre equip? Bueno, nosaltres som un grup de 6, si no estic mal comptat. Som jo, la Carmen, el Fèlix, la Marta, l'Àlvaro i la Maria. ¿Vale? I bueno, vam un petit grup. Primer ens vam dividir tasques, que és el que fem sempre. Diem, vale, tu seràs director, tu t'ocupes del guió, vosaltres us ocupeu del guió i després tu faràs postproducció, que ets qui ho muntaràs, i tu faràs de càmera i tu faràs de so durant la gravació i el rodatge. ¿Vale? I pues, tres vam fer el guió, que vam ser el Fèlix, bueno, guió, vam ser bueno, la Carmen i jo, el Fèlix també va donar una ullada. I vam escriure un guió en funció de més o menys què volíem explicar. Jo vaig aportar una mica més l'experiència en quant que jo estic força informat del procés de l'Eren i del procés del Kenneth, que és l'altre protagonista. I entre la Carmen i jo vam fer una espècie de guió que és més una escaleta provisional, perquè en documental tampoc pots afinar tant. I a partir d'aquí doncs comences a tenir tutories amb les professores, t'ajuden molt a afinar, la veritat, tant la Laia com l'Anna t'ajuden moltíssim a afinar perquè són professionals del sector. I després planifiques uns dies de gravació, demanes el material, vas allà amb el material, graves les entrevistes i després ho muntes. I sí. No té molt més, però bueno, són mesos de feina. Escolta, Joan, i va sortir tot tal com estava previst o hi va haver alguna cosa d'aquestes inesperades que dius, això no ho preveia o això no ho contemplava en el guió i mira, va ser inesperat i potser es pot aprofitar o potser no es pot aprofitar i, per tant, fa que haguem de canviar aquell plantejament inicial. Van haver coses inesperades des del primer moment perquè aquesta no era la nostra temàtica inicial. Nosaltres volíem fer un docu d'un trastorn alimentari que era el trastorn per atracón, però ens vam posar en contacte amb una associació estranya de Reus i, bueno, a les dues setmanes vam dir per qui no, perquè això és molt estrany i la gent que ho porta, no sé si és mig religiosa o no sé, era una cosa molt estranya. Vam parlar amb les profes i vam dir, tenim aquest segon tema. I el Cisco, que és el de l'Ajuntament, l'home de l'Ajuntament de Tarragona, ens va dir, bueno, potser el futbol i la transsexualitat, no sé si se diu, perquè ens donen uns temes als que més o menys ens hem de bueno, uns temes molt grans, però ens va dir, bueno, potser el futbol exactament no és això, però si voleu tirar per aquí, tireu per aquí. Doncs vam dir, doncs tirem per aquí. Quan vam anar a gravar, hi ha un tercer noi, que és el Michael, que és molt amic nostre també, que ell ja ha acabat la transició, ja té el DNI com a home i ja, per tant, no pot jugar. I també ens va fallar un dia de rodatge, li vaig dir, escolta, el divendres pots? I em va dir, sí, el divendres... vens o què? Oh, tal, m'he oblidat. Doncs, bueno, pues el Michael ja no surt al documental, vale? Sempre tens molts problemes i, bueno, quan graves ficció igual, amb els actors, amb tot el que no pots controlar tu directament, t'acaba generant problemes perquè al final som estudiants, no paguem res i això sempre en el compromís de les persones que no pots controlar això més directament, doncs sempre doncs, pot crear-te problemàtiques i els dies de gravació també perquè ens han de deixar el material. Doncs són molt acotats i no pots, després pots intentar gravar més dies, però ja complica tot molt. Per tant, sí que nosaltres vam tenir problemes, però els vam salvar traient el Michael del cas. També ens va anar bé perquè, si no, se'ns hagués allargat massa el docu i potser no haguéssim aprofundit en el tema tant com ho hem fet. Joan, salvant les diferències, aquí, en aquest espai col·laboratiu de 8 emissores, també ens passen coses d'aquestes. Vull dir que no et preocupis, que això és el pa de cada dia. Adrià, quant de material que teníem treballat en producció al final ha quedat al tinter i no s'ha pogut fer servir a Carrer Major? I tant, d'això en sabem força. Jo volia preguntar-li a l'Eren, perquè ens comentava que és tímid i que li va costar prendre la decisió, però un cop feta l'experiència, quin balanç faries, quina valoració faries i quina importància té doncs, tractar un tema com la teva realitat, que ara ho explicava la Maria, que convida els documentals a fer aquesta reflexió? Doncs em va ser molt fàcil perquè no va ser que, com que em gravaven directament a la càmera, sinó que va ser tenir una conversa amb qui m'estava fent l'entrevista mentre es gravaven. I a més, com estava el Joan, que li tinc confiança i el conec, tampoc em va fer tanta vergonya obrir-me i explicar doncs, el que vaig explicar. Fora de juego doncs, es projecta avui. No sé si heu pogut recollir ja inputs del vostre entorn, algú que ja l'hagi pogut veure.
Jo, en el meu cas, s'ho he ensenyat a ma mare i ma àvia perquè em feia il·lusió que ho veiessin i perquè no poden venir. I els ha agradat molt, la veritat. A més, coneixen ma mare coneix l'Eren des de petit i doncs, li va sobtar una mica, li va sobtar veure-ho exactament com ho explicava ell i també, bueno, el nostre docu, faig un petit spoiler, surt tant son pare com la seva àvia i hi ha moments molt emotius i molt macos en què tant el pare com l'àvia expliquen directament com ho han sentit ells i això jo crec que fa connectar molt amb els pares i les mares i les àvies i les famílies de tothom que potser són més aliens a temàtiques així. Mm-hmm. Amb tot el que ens esteu explicant, doncs tenim ganes de poder-ho veure. Tota aquella gent que, Maria, que no pugui anar a les projeccions, després on ho podrem recuperar? Estarà penjat en algun sí, web? Sí, això després el cicle estarà penjat a una web de Tarragona Jove, que ara mateix no et sé dir exactament quina és, però sí que es pot recuperar i es pot mirar després en qualsevol moment tranquil·lament. Joan, en el teu cas, quines seran les properes passes que en el teu futur doncs, laboral, com, a què t'agradaria dedicar-te en concret i de què et serveix doncs, aquest curtmetratge? A mi m'ha servit molt. Jo, en el meu cas, jo faig pràctiques ara mateix a Calafí Ràdio. Per tant, el tema de la ràdio m'agrada força. I també m'agrada molt el tema de gravar reportatges, bueno, en aquest cas un documental, però potser l'estil, el no ser ficció, té un caire més periodístic o més de parlar de temes que potser són interessants. I potser en el meu cas m'agradaria pues, fer de càmera, algun mitjà, alguna ràdio, però que també em deixin llibertat per parlar de temes que a mi m'interessen. I potser en un futur doncs, dedicar-me a aquell com més volcat a l'audiovisual, però al final aquí a Catalunya, per el que ens expliquen les professores, potser és una mica complicat el fet de potser ens enfoquen molt en vale, fas cine, fas alguna cosa així. Doncs, produccions de cinema així grans no hi ha moltes i és més complicat, però sí que el tema de festivals, de docus, a través també de subvencions públiques és una manera de dedicar-s'hi una mica al que ens agrada i fer temàtiques molt interessants i que poden ajudar molt al món de l'audiovisual i també bueno, a la població en general a obrir els ulls i a veure coses noves. Tenim molt de talent aquí al territori, molt de talent que surt de la Universitat Rovira i Virgili. N'hem d'estar orgullosos i això s'ha de saber aprofitar. Cal que s'inverteixi en aquest futur. Ha quedat demostrat al llarg d'aquests minuts que hem estat parlant amb els protagonistes d'aquest, en primer pla, aquest segona edició del cicle de cinema documental de la Rovira i Virgili. Us agraïm moltíssim avui que hagueu passat pels estudis de Radio Ciutat de Tarragona, que ens ho hagueu explicat. Fem una crida, mira, tenim mig minutet abans no haguem de marxar a publicitat. Fem una crida, aquells que ens estiguin seguint ara mateix en directe o a través del podcast, pels que encara avui siguin a temps o pels que demà tinguin un momentet, on els enviem per gaudir d'aquestes projeccions? Doncs mira, per gaudir d'aquest cicle han de vindre a la sala Kese i a les 7 de la tarda i amb això ja estaria. Què ha dit Mirela, Maria Vilatella, responsable de la comissió de premsa del cicle documental i també Joan Castelló Gallego, director del curtmetratge Fuera de Juego i Eren Bayo, protagonista d'aquest documental. Gràcies per compartir aquesta tarda de dimecres amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. A reveure. Gràcies. I gràcies també a Adrià Requesens, que acabis de passar un bon dimecres. Fins demà. Igualment, fins demà.